El Palau dels Borja, la seu estatutària de les Corts Valencianes, s'ha posat de gala per celebrar el dia d'esta institució, el 25 d'abril. Una jornada on s'ha recordat que enguany les Corts han assolit més consensos que mai, però on també s'ha exigit igualtat en les inversions de l'Estat i un finançament just. I que hem arribat a acords molt substantius, molt fonamentals, en reclamar la igualtat de la financiació autonòmica per atendre correctament les nostres competències com en les inversions públiques territorialitzades. Nosaltres hem de participar en la búsqueda d'una solució global perquè el finançament autonòmic no pot ser un element d'enfrontament entre territoris. Passat, present i futur s'han conjugat en l'acte. Com a reconeixement d'aquest passat, s'ha atorgat la distinció Francesc de Vinatea als membres del Consell Preautonòmic, que amb el seu treball i el seu concert feren possible el camí cap a l'autonomia valenciana ara fa 40 anys. Tots, en aquell moment, reivindicaren l'autonomia. Este Consell Preautonòmic, en realitat, era l'hereu de la taula de forces polítiques i sindicals que havia associat clarament l'autonomia a la voluntat de construir una democràcia en Espanya en conjunt. En virtut d'aquest consens farem una autonomia que comptara en tots. El Premi Guillem Agulló, jove de Burjassot, assassinat fa 25 anys per l'odi i la intolerància. S'ha lliurat enguany a Amparo Sánchez, una persona que ha dedicat la seva vida a crear ponts, a la convivència, a combatre la islamofòbia y a defensar la libertad religiosa y la igualdad de género. Porque somos muchas más las personas que defendemos la cultura de paz. Porque somos muchas más las personas que nos gusta la diversidad y que de nuestras diferencias hacemos una fortaleza para sumar y lograr mejores y mayores éxitos en un objetivo común de todos, que es conseguir sociedades abiertas, plurales y diversas y respetuosas. En el Dia de les Corts Valencianes també s'ha fet balanç del treball fet. És un dia sentit, és un dia que mirem el passat per a projectar-nos amb el futur amb més esperança, amb valors, amb consens, amb unitat. I ho fem des d'un bon parlamentarisme i per tant vull agrair als grups parlamentaris l'ingent treball que estan fent. Més de 60.000 iniciatives parlamentàries tramitades en aquestes Corts. Som en molt el Parlament Autonòmic d'Espanya que més iniciatives ha fet. Un dia per a mirar al futur amb esperança.